Benvinguts al programa 36 de Pico TV. Avui anem a fer un recorregut, una primera part podríem dir, de fenòmens extraordinaris que han afectat diversos indrets del nostre planeta i amb unes conseqüències destacables. Anem a fer un repàs? Som-hi. I comencem aquest recorregut catastròfic per les conseqüències del tornado F5 que al maig del 2011 va afectar la ciutat 2011 a Joplin, Missouri, aquest abans i després. Vegem també aquí la ciutat de Chicago, gener de 2011, amb un blizzard, amb una tempesta de neu que va deixar pràcticament incomunicada la ciutat, especialment per les autopistes, com podem veure amb aquesta imatge. Antofagasta, un dels llocs més secs del planeta, 18 de juny de 1991, més de 60-70 litres, les muntanyes es van desfer literalment, així va quedar una part de la ciutat. Japó, Nagano, gener de 2012, ja hi neva molt, però és que aquell gener va ser extraordinari, metres i metres de neu acumulats. Ens anem ara al 1936, Dallas, com moltes zones de l'interior dels Estats Units afectades per les tempestes de sorra a causa, sobretot, d'una greu sequera. Ara ens anem al Quebec, 1972. Déu-n'hi-do, quina nevada. Així es podien veure els pals de telègrafs sepultats pràcticament fins a dalt de tot. Les forces de pacificació d'Haití es van veure's afectats per l'huracà Ike, setembre 2008. Això sí que és estar amb l'aigua fins al coll. Connecticut, una fotografia històrica, setembre de 1938, afectat per un huracà, el moment precís en què està caient la torre d'una església, captat per un fotògraf. Ara ens anem a la ciutat de Dante, a Dakota del Sud, una de les ciutats que més pedregada rep del món, i d'Estats Units, lògicament, agost 2007. Una altra pedregada històrica, Coffeyville, això és a Kansas, 1970. Aquí podem veure la comparació de les enormes pedres que van caure, algunes gairebé de 800 grams de pes. I acabem com hem començat, amb la catàstrofe més important dels Estats Units dels últims anys pel que fa a tornados, Joplin i aquest F5. Així va quedar la casa d'aquesta pobra senyora. Anem doncs a les previsions. Primer, però, aquesta imatge d'aquesta torre que està caient. És el moment precís en què la torre queia, com ja hem pogut veure fa uns momentets, a Connecticut, fruit d'un huracà. Realment, fotografia històrica, 1938. Anem a les previsions, que avui tenim força mapes. Per cert, que la inestabilitat ha augmentat aquesta tarda vespre amb algunes tempestes cap a Ponent, cap al sud-oest, també al Pirineu. El Pirineu, Déu-n'hi-do, el que podrà rebre els propers dies. Mapa previst per demà divendres, en el que veiem un cop més, ja ho avançàvem la setmana passada, l'escanyament entre aquests dos anticiclons, entre la dels Açores i el de l'est d'Escandinàvia, d'aquesta bossa d'aire fred, amb la pertorbació conseqüent en superfície, que està provocant força tempestes. Avui ens ho comunicaven des de Southampton, per exemple, al sud-est d'Anglaterra, i el temps és revoltat a moltes zones de la península Ibèrica, especialment a partir d'ara el Cantàbric, Déu-n'hi-do, i també Déu-n'hi-do el Pirineu. Avui hem tingut vents terrers, s'han emportat les humitats molt elevades que hi havia els últims 2 dies a la costa, i, en fi, avui ha fet pujar la temperatura, però a la tarda s'ha tornat a complicar, com dèiem, cap al sud-oest. Anem a veure el mapa previst de precipitacions per demà divendres. Veiem el Cantàbric força remullat, i el Pirineu demà a partir de migdia pot rebre bastant. Cota de neu, 1.800 metres, baixant a 1.400, especialment el Pirineu occidental, que està més a prop de l'aire fred. La resta del Pirineu, ruixats, però no tan importants. Cap al vespre, entre la nit, també podria caure alguna gotellada a prop de la costa. Ja veurem si hi ha aportació humida, perquè baixaran les temperatures a les capes mitges i altes. Anem tot seguit a veure el mapa de dissabte. Aquí tenim la bossa freda, la pertorbació cap a la zona de les Illes Britàniques, escanyada entre els anticiclons, i amb tendència a formar com una mena de solc que viatjaria cap al sud de Portugal. Per tant, aquest solc atraurà, podríem dir, masses d'aire més humides cap a nosaltres, i aquesta combinació d'humitat, temperatures no massa baixes i aire fred en alçada pot afavorir un augment de la inestabilitat. Ho anirem veient, perquè a partir de dissabte no està massa clar. Anem a veure ja el mapa de precipitacions previst per dissabte a la tarda. Podem veure el Cantàbric ben remullat, el Pirineu, especialment Pirineu occidental, pot descarregar, i a la resta, a partir de la tarda, pot haver ruixats, alguna tempesta, ho anirem veient. No ho tenim massa clar. Són una miqueta punyeteres, aquestes pertorbacions. Atenció a la nit de dissabte a diumenge. Alguns models, com el GFS, apunta a
precipitacions molt importants al Cantàbric més oriental i especialment Pirineu-Navarrès i Pirineu-Dosca, que no faci mal. La resta, com diem, temps insegur i fresquet, ara en parlarem. Aquest seria el mapa previst per diumenge. Aquí tenim la bossa d'aire fred afectant amb el solc, arribant ja gairebé a Catalunya, una possible baixa cap al centre de la península Ibèrica, temperatures properes als 20 sota 0 a 5.500 metres d'alçada, i això fa pensar que el temps serà més insegur, més inestable, sense poder precisar massa. Aquest seria el mapa de precipitacions de diumenge. Vegin les precipitacions, moltes comarques aquí no apareixen precipitacions, ho anirem veient, repetim, no ho tenim massa clar, com es comportarà aquest solc i si es poden formar petites baixes que ens puguin augmentar la possibilitat de ruixats. Aquest seria el mapa de dilluns, la bossa freda gairebé a la zona de Bretanya, amb temperatures nosaltres de 20 graus sota 0 a 5.500 metres d'alçada, per tant la inestabilitat està garantida, ja veurem si hi haurà prou aportació humida i creixement de nuvolades per donar força ruixats o no. I dimecres, doncs el mateix, potser encara baixi més de latitud, això ho anirem veient perquè és curiós que ja ha avançat a finals de maig, tot estigui tan baix de latitud, poden ser diverses causes, però vaja, la posició d'un anticicló a Escandinàvia afavoreix aquesta situació d'inestabilitat a casa nostra. Ho anirem veient perquè falten molts dies. I el que dèiem de les temperatures, aquest mapa és el de diumenge. Vegin la distribució, aquí està la península Ibèrica, temperatures relativament elevades cap a l'Atlàntic central, occidental, temperatures força elevades a l'Europa oriental, Rússia, i aquí aquesta massa d'aire més fresca que ens envairà. Per tant, sobretot a partir de dissabte, les temperatures en tendència a baixar, no a pujar. Així de calor, res de res. I acabem amb aquesta imatge de la pedregada de Coffeyville que hem pogut veure abans. Coffeyville a Kansas, pedres de més de 800 grams de pes, comparin-la amb aquest ou de gallina. I ara sí, acabem, però tenim, lògicament, el sorteig pel concert de dissabte. És concretament l'OBC, amb el concert per cello i orquestra Edward Elgar, i també la sinfonia número 1, música britànica 100%, per estar relaxat, concentrat, fora cabòries. Anem a veure qui és el guanyador. Aquí tenim el bol, amb les... Avui l'ensenyarem, que a vegades me'l poso baix i no es veu, amb els participants, i els anem a tirar, i són dos els que s'emportaran dues entrades. Ho posarem tot això, lògicament, al nostre fòrum de pico.cat. Anem a tirar-les a dalt, i a veure si n'agafem dues. Han pogut veure que ha caigut la càmera, doncs res, nosaltres continuem, i aquests són els guanyadors. Això sí que és improvisar. Mirin, un guanyador és Henker. Un és Henker, no he parat la càmera perquè si no, no queda massa bé. Ja vam tenir problemes tècnics l'última vegada. I el segon guanyador és Mailon, Henker i Mailon. Ja us ho comunicarem també via correu electrònic. Això és tot, anem a posar la càmera al lloc. Adéu-siau. I acabem amb aquest ventet del nord-oest. S'ha anat aquella humitat tremenda que tenim els últims dies, a un vent més eixut, amb terrer, amb aquest cel una mica tapat encara d'altos trats, fins i tot amb alguns mamatos. Acabem, com dèiem, amb les vostres imatges, anem a gaudir-les una setmana més, i avui acompanyats de la música del compositor classicista barceloní Carles Baguer. Anem a escoltar el rondó presto, un dels moviments de la sinfonia número 16. Doncs res més, a gaudir de les imatges, de la música de Carles Baguer, i atenció a les previsions, que sembla que la cosa es pot complicar i fins i tot pot durar força dies. Ho anirem veient. Adéu-siau, ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat.